Per tant, avui hem aprovat amb cada un dels planejaments urbanístics municipals la normativa concreta que regula aquestes bordes. Per tant, recordeu que aquestes bordes o aquesta normativa el que permet és concretar quins usos es poden desenvolupar. Evidentment, aquestes bordes provenen d'uns usos tradicionals vinculats a la ramaderia. Recordeu que, a més, històricament es van generar molts problemes perquè a nivell de disciplina urbanística, a nivell de... perquè, en fi, hi va haver, en algun cas concret, el mal ús de destinar-lo a l'ús d'habitatge. Evidentment, això queda meridianament clar que és un ús prohibit, l'ús d'habitatge, però sí que aquells usos que sovint se li donaven i que, en fi, que això donava, no hi havia l'empart legal i donava problemes de legalitat, avui jo crec que la bona notícia per la gent de l'Aran és que podran gaudir d'aquestes bordes per aquests usos que en diem lúdic familiars, que per tant, a més tenen tota la lògica del món i que suposa, diguéssim, usos d'actualització, modernització respecte als usos històrics i tradicionals. S'ha creat una comissió que s'amassarà un cop aran que tots els ajuntaments a massa puguen analitzar les peticions que han hagut, les fitxes que han omplit i tota l'evolució d'aquesta conservació de patrimoni en les muntanyes. Per tant, tots els ajuntaments hauran coneixement al llarg d'aran en aquesta amassada de com evoluciona l'aplicació d'aquesta normativa en la Val d'Aran. El Consell també hi seran presents, evidentment. Per l'altre costat queda la problemàtica, com he dit, de tots els que en aquests moments han expedients. Hi ha força d'aquestes bordes que en aquests moments l'expedient és perquè han transformat aquesta borda o cabana en una vivenda. Per tant, això és absolutament il·legal. És l'única forma que hauran de poder conservar aquest patrimoni i retornar aquella bastissa a l'estat anterior a la transformació en vivenda. Acabo de dir, els elements interiors han de desaparèixer i s'ha d'ajustar a la normativa que comporta, les especificacions que comporta la normativa que ho és aprovat.